Hola, hola, hola. Mireu, parlem de senyals de perill. Sí? Primer us ensenyo una mica les senyals clàssiques, les que hi han hagut sempre. No ens dedicarem a parlar de totes elles perquè ens passaríem tota la setmana. Lo important de les senyals de perill és que són triangulars amb la punta cap amunt. Veieu aquest d'aquí que té la punta cap avall? Això no és una senyal de perill, això és un C del passo. És l'únic de tots els triangles que té la punta cap a baix perquè inclús si la veus d'esquena puguis saber que és un C del passo i no és una senyal de perill. Bàsicament, el dibuixet de lo que té a dins, sí, el dibuixet que té a dins t'indica el perill. Per exemple, tenim aquesta d'aquí, sí, que indica prioritat del de la dreta. Perill de gelades, curves perilloses, puentes levadizos, que es diu, sí, animals salvatges. Amb animals salvatges tenim una de nova, us l'ensenyo, vale? Que serien aquestes d'aquí. Vale? Veieu? El jabalí aquest d'aquí és la nova forma d'indicar animals salvatges. Més que res perquè l'animal salvatge que més toca els nassos a la carretera a Catalunya i a Espanya són els jabalís. Val? Després tenim aquesta que també és nova, que és la nova forma d'indicar boira. Val? I aquesta d'aquí, que és la tota la vida de baixades importants, amb un descens important, a la qual li han afegit la fletxa perquè no tingueu dubtes de si puja o baixa. Sí? D'aquesta manera representa que s'acaben els dubtes sobre si puja o baixa. Val. Després també tenim algunes altres senyals noves, com són aquestes d'aquí, vale? Que és la de sí? La nova senyal que indica que hi ha nens per la proximitat, on també apareix una nena, també pot ser que aparegui la nena com a principal, en aquest cas apareix el nen, però ara la nova apareix la nena. També hi ha la nova que indica gent gran pels voltants. També hi ha una nova que indica carretera amb creuaments. Sí, no sé si és aquesta, aviam. Vale, sí, aquí si us fixeu, vale, carretera amb un creuament, amb un trenzado, que es diu en castellà, vale? Indica que és un tram on les carreteres es creuen, d'acord? I aquí teniu altres senyals noves que ja en parlarem un altre dia. Gràcies, Partet. Zona de baixes emissions, aquí al mig, important,